Vale, a veure, Victòria molt treballada, amb una piscina molt complicada, que feia molts anys que no traiem res. L'equip ha estat molt, molt sòlid en defensa. Hem començat amb un parcial en contra 3-0, però de seguida ens hem posat en el partit i bueno, hem lluitat molt fins al final. Al final podíem haver potser marcat més de diferència i no arribar tan ajustats al final del partit, però bueno, ja et dic que ha sigut un partit amb molta tensió contra un gran rival que no està passant pel seu millor moment. I res, una victòria que ens acosta molt, molt més a les posicions de dalt i bueno, hem de seguir treballant. Ara agafem uns quants dies de descans a merescuts i en 3 setmanes ja reprendrem la Lliga contra el Club Natació Barcelona, que hem de jugar en 3 setmanes el 9 d'abril. No? Hi ha un parón per seleccions, a més tenim jugadors internacionals que marxen amb les seves seleccions a jugar a la World League a Perth, el George, el Germán i el Ramiro, i hem hagut de també canviar el partit del dia 30. Vale? Vale, merci.